Aquest no el veuràs perquè no m'agrada com parlen. Ni aquest perquè no m'agrada com pensen. Ni aquest perquè no m'agrada el que hi fan. Ni aquest si no pots veure el que vols. Signa per la llibertat d'expressió. Signa per una televisió sense fronteres. Signa per veure TV3 al País Valencià.